Joan Coromines, filòleg i lingüista català, va estudiar i conèixer la llengua catalana de manera profunda, matisada, extensa i emotiva. És un referent tant en el camp de la lingüística com en el sector cívic i patriòtic. L'any 2002, quan es complien 5 anys de la seva mort, la Cal va decidir posar el nom de Joan Coromines als premis que es lliuren cada any. Aquests premis volen ser el reconeixement de la Cal cap a persones o col·lectius que destaquen pel seu compromís en la normalització de la nostra llengua, cultura i nació. També volen ser un revulsiu que ens esperoni a seguir treballant per assolir el reconeixement de la nostra llibertat i identitat nacionals. Cada any se celebren en diferents poblacions del territori, per tal que la societat civil se'ls faci seus. En cada edició es premien entre 3 i 5 persones, entitats i col·lectius com ara Víctor Alexandre, Vial Majoral, Federació Escola Valenciana, Fundació.cat, Col·lectiu Ovidi Montlló, Arrisca Films, l'APEC, Cavall Fort, Llibreria Ona, Abacus, Ràdio Arrels, Montserrat Carulla, Carme Junyent, Enric Larreula o Eva Serra. El proper 13 de novembre se celebrarà la 19a edició dels Premis Nacionals Joan Coromines a l'Illa.